final com ho fem? 7-4-4? Comparteixen taula i costums amb famílies catalanes. Venen del desert del Sàhara. La solidaridad de Sabadell con el Sáhara nace en los años 80, por lo tanto en una situación social, política, econòmica muy determinada. Des de la campanya que es fa a Sabadell en favor d'un referèndum just al Sàhara Occidental, Solidaris amb el poble saharaui ha preparat l'exposició Sàhara 1975-1998, el llarg camí cap a la independència, en la que s'explica la situació actual del procés d'aplicació del Las circunstancias han cambiado mucho. Lo que antes el mundo de Sabadell era un principio y un fin, ahora las tecnologías nos hacen que el espacio cambie, el tiempo cambie y las relaciones cambien, ¿no? Pero sí que hay una cuestión que se mantiene, que es el concepto de necesidad del valor de la solidaridad de un pueblo que está luchando por su independencia y que necesita de la solidaridad de los otros pueblos. Sal para todo el mundo, oh Sahara, oh Sahara. La ciutat està agermanada amb el Sàhara i està agermanada no només a títol de nom, sinó d'accions. Hi ha un programa d'accions en les quals es desenvolupa aquest agermanament. ITAC és el que ha agafat el relleu que nosaltres portàvem endavant i l'està vertebrant a les seves condicions, a les seves actualitats i amb la gent jove, que és la que agafa el relleu d'aquest projecte de solidaritat de la ciutat de Sabadell amb el Sàhara. El futuro está aquí. El futuro está que en estos jóvenes, con esta nueva forma de organizarse, con esta nueva forma de relacionarse, siguen trabajando en la lucha de un mundo más justo y de un mundo mejor. L'Agermanament de Sabadell amb l'Arbup és la història de la nostra ciutat. És la història de molts ciutadans i ciutadanes anònimes, valentes i solidàries. És la història de la nostra ciutat, una ciutat compromesa i responsable. És la història d'un ajuntament que treballa amb la ciutadania, juntament amb la ciutadania i en defensa dels drets humans. Que el nostre compromís amb el poble saharaui segueix tan fort com sempre perquè forma part de l'ADN de la nostra ciutat. Somos dos pueblos que nos unen muchas cosas, tanto a nivel de lucha como a nivel de pueblos hermanos y de pueblos de acogida. Así que desde aquí no tengo más que agradecer a toda la población de Sabadell.
Sabadell ha estat al costat del poble sahrauí durant aquests darrers 30 anys. I ho seguirà estant fins que aconsegueixi la seva llibertat.